Se m'acosta. El so subtil del vol d'un estol gegantí de petits bocins de seda que envaeixen el bosc i la travessen mentre em pentinen, m'acaronen i em besen i em deixen el color de la supervivència. Són milers de papallones que migren a l'escalfor i jo sóc l'afortunada mortal lliurada a l'ull del seu esvoletec.